Això és tot el que queda de Can Ganxo, la casa que durant gairebé 100 anys ha format part de l'estampa de Calatuent, al municipi d'Escorca. En poc més d'una hora, els treballadors de Traxa han complit l'ordre de demarcació de costes d'esbocar la construcció. Tot i els recursos que els propietaris han anat interposant, els jutjats han desestimat tots els intents perquè l'estructura continua sent peu. El darrer d'aquests recursos no ha arribat a temps per aturar les obres d'enderrocament i avui la desaparició de Can Ganxo és un fet. El passat novembre ja es van fer les primeres feines per preparar l'enderrocament, llavors es tornaren a paralitzar fins avui de matí. Entre aquestes dues imatges, la de Can Ganxo el novembre de 2009 i la d'avui, han passat 6 mesos. En aquest temps no s'ha acceptat el darrer recurs presentat pel propietari i s'ha executat l'ordre de demolició de la demarcació de costes. Ja no queda res de Can Ganxo, aixecada a principi del segle XX i tancada el 1989. El 2001 va ser ordenada la seva primera demolició pel llavors ministre de Medi Ambient, Jaume Matas. Avui, amb aquesta demolició, es tanca un dels serials més polèmics de la llei de costes. Les feines de demolició suposen una despesa de 300.000 euros que l'administració cobrarà als propietaris. Entre tots, mirem el que es va fer i seguirem reclamant perquè han tomat una casa que és una propietat privada en tota la legalitat. No és una casa d'indomini públic, és mentida. O han dit, és una mentida. I han tomat amb molta celeritat per no haver de tornar allà. Han fet via aposta. Fins ara, l'estampa de Calatuent integrava Can Ganxo. A partir d'avui, la imatge serà una altra, fins que retirin els enderrocs i els vestigis de la construcció. Sovint s'ha posat en dubte la imparcialitat de la llei de costes a l'hora de prioritzar l'esbocament d'una construcció. I és que a Mallorca hi ha edificacions que es mantenen intactes, tot i ser il·legals, tenir un impacte visual evident o no permetre l'accés lliure al mar. En són un exemple els 67 apartaments de Ses Covetes. Després de 15 anys, segueixen en peu. L'empresa promotora Marina Ernst reclama a l'Ajuntament Campaner 27 milions d'euros per danys i perjudicis. De moment, hi ha 10 sentències favorables a l'esbocament. Un altre exemple és el de la piscina del periodista Pedro J. Ramírez, construïda a la Costa dels Pins. El 2005, la ministra de Medi Ambient, Cristina Narbona, va intentar declarar-la d'ús privat, però una sentència de l'Audiència Nacional la situava dins domini públic. Una de les traves a l'hora de recuperar el domini públic són les concessions que es poden demanar si són construccions anteriors a la Llei de Costes de 1988. Poden ser de 30 anys, prorrogables a 30 anys més, però els criteris a l'hora d'atorgar-les sovint s'han qüestionat. Costes també preveu esbocar algun dels civius de la platja d'Estranc i aquest de Portals Vells. En total hi ha oberts uns 80 expedients pendents de resolució.